Com s'origina una fòbia? La fòbia és una por desproporcionada cap a alguna cosa que es pot originar de tres maneres. Una d'elles és un episodi traumàtic. Per exemple, si de petit et van atacar unes gallines, vas caure de la bici o tenir un mal trajecte en avió, pots tenir fòbia a aquestes coses. Una altra manera és la de transmissió de la informació, ja sigui el que ens expliquen a la feina, a la família, diuen als mitjans de comunicació o el que ens expliquen a l'escola. Finalment, l'última manera és la d'observació, ja sigui veient una pel·lícula o la televisió o presenciant directament una situació que ens produeixi pànic. Així doncs, d'aquestes tres maneres, episodi traumàtic, transmissió d'informació i observació, és com el nostre cervell pot originar una fòbia.